Avui fem una amanida de cogollos amb mozzarella de búfala, carxofa en conserva i llimona en conserva. Molt important el detall de la llimona perquè també utilitzarem el suc salat per amanir-ho. Comencem l'amanida tallant i rentant els cogollos. Tornarà de preparar les carxofes, només les hem de tallar. Tot seguit tallem a dauets petits la llimona confitada. I la mozzarella de búfala en fem més o menys mitja per cada comensal. I finalment ho emplatem tot junt, harmonitzant bé els seus elements.